Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicarem com trobar la recta tangent a una paràbola mitjançant el punt T. I ho farem fent la bisectriu FS. Per tant, per començar, el que hem de fer és fer una recta des de T fins a F. Després d'això, traçarem una altra recta des de T fins a F'. Després, més endavant, haurem de trobar el punt FS, que és el que ens interessa trobar. I aquest punt el trobarem agafant un compàs i agafant la distància TF. I el punt de l'arc que creui a la recta TF' serà FS. Ara li posarem aquí el nom. Quan ja ho tinguem, traçarem una recta des de F fins a FS. I ara, fet això, podem traçar ja la mediatriu que havíem dit que faríem per trobar aquesta recta tangent. Traço aquí dos arcs, amb una distància una mica més gran de la recta aquesta. Després, des de F, traço dos arcs més. I on es troben els arcs serà on traçaré aquesta línia. Hem de recordar de traçar aquesta línia amb un traç més gruixut, ja que és una recta solució. I després de traçar el senyal de perpendicularitat amb la recta FS. Però primer de tot anem a traçar bé aquesta recta, que no sortim del lloc. Agafem el regle, tracem bé. Perfecte. A veure, ja la veieu, Aquesta és la recta solució, li he dit T. I després ara traçaré aquesta senyal de perpendicularitat que us havia dit, aquí en aquest racó, i ja ho tindríem. Això seria tot. Fins a la propera classe. Espero que ho hagueu entès. Ens veiem. Adeu.